Si alguna vegada t'has fixat en tot el que hi ha darrere d'una pel·lícula, una sèrie o un concert, segurament ja saps que no és només donar-li a gravar. Amb el cicle superior de realització d'audiovisuals i espectacles de l'Escola Sifoc aprendràs com es construeix tot això des de dins. Treballaràs guió, càmera, so, realització i edició, entenent tot el procés i participant en projectes pràctics des del primer moment. Aquí no vens a mirar, vens a fer-ho tu. Tindràs accés a equipament professional de l'escola, càmeres, micròfons, llums, per sentir-te com a la tele, en un rodatge de cine o enmig d'un festival de música. I a més, completaràs la formació amb més de 500 hores de pràctiques en empreses del sector, amb opcions també d'experiència internacional amb Erasmus. Si t'agrada el món audiovisual i vols convertir-ho en una professió, aquest és un molt bon lloc per començar. Entra a sifoc.cat i informa't abans que s'omplin les places. Escola Sifoc. Vine, crea i creix amb nosaltres.